Segurament alguna vegada heu vist aquest objecte, aquesta espècie de cantimplora, podríem dir, penjat de l'ombro d'un iaio, d'algun excursionista o d'alguna persona a alguna festa popular. Però us heu preguntat mai per què té aquesta forma? Us heu preguntat mai per què la gent beu d'aquí en comptes de beure d'una botella normal i corrent? Prepareu-vos per a descobrir la història d'un dels objectes més emblemàtics de la cultura catalana, la bota de vi. La bota de vi és un recipient flexible pensat per a portar líquids, sobretot vi, i tradicionalment està fet en pell de cabra o d'ovella, cosida a mà i impermeabilitzada per dins en una pega natural, una resina que es coneix com a pez, que evita que el vi s'escape i que la pell absorbi part del líquid. La forma tampoc és casual. Al ser planeta i flexible, és un recipient que s'adapta perfectament al cos, fent-ho molt còmode a l'hora de transportar-ho. O sigui, és molt més còmode que portar una botella de vidre o una botella de plàstic damunt. No m'ho de dir que no. A més, protegeix el líquid dels cops i evita que li pegue la llum directa. Durant segles ha sigut la botella que portaven pagesos, caçadors, soldats i viatgers. I no és un objecte que s'hagi quedat obsolet. Avui en dia, per algunes zones rurals i de muntanya, encara se fa servir perfectament. O sigui, hi ha un objecte que desprengui més campechania que això? És fantàstic. La bota de vi té més de 2.000 anys d'història. Ja a l'antiga Grècia i l'Imperi Romà se feien servir pells d'animals per a portar aigua, oli o inclús vi. Però no va ser fins a l'edat mitjana quan se va perfeccionar i va agarrar la forma en la que ho coneixem avui en dia. A la península Ibèrica, especialment a la Rioja i Navarra, se va convertir en un objecte imprescindible. Igual que en les cadires de boga que vam veure el capítol passat, també hi havia gent que s'especialitzava en construir aquest tipus d'objectes i reparar-los. Rebien el nom de boters i cada peça la feien pràcticament a mà. Abans que existissin les botelles de plàstic o les cantimplores modernes, una bota d'aquest tipus era sinònim de practicitat, algo molt còmode. Ho portaven els treballadors del camp durant les jornades llargues, els pastors que recorrien llargs trajectes en els animals que pasturaven i inclús els soldats a la guerra. Igual que portaven escopeta, portaven una bota de vi a l'altra banda. I en el temps, igual que també vam veure al vídeo anterior del porró de vi, s'ha convertit en sinònim de xerrades, compartir moment, amistat i conversa. Com a que fa germanor també, saps? Una de les curiositats més destacades i que comparteix gran part de la gent que utilitza botes de vi és que el líquid de dins no es conserva igual aquí que a una botella. Per exemple, en el cas del vi, no? Per què és això? Perquè la pell en la que estan construïdes deixa passar una petita quantitat d'aire, cosa que pot modificar el sabor al pas del temps. Per això, molts aficionats diuen que el vi aquí dins agarra un sabor característic. No diuen que sigui dolent, sinó característic. Vamos, que no és el mateix beure un trago de vi directe d'una bota que d'una copa que t'has ficat d'una botella de vidre. Una altra curiositat és que no sempre s'ha fet servir per a transportar vi. Aquí dins s'ha guardat aigua, s'ha guardat oli, s'ha guardat llet, s'han guardat molts altres líquids, tot i que el que més s'ha guardat ha sigut vi. Per això ha agarrat aquest nom, bota de vi. Tothom ho coneix per bota de vi, no bota, saps? Com en la gran majoria d'objectes que han vist als altres vídeos, també hi ha diferents mides. Trobem mides més petites, de mig litro, aquestes d'1 litro, i inclús més grans, per a transportar més quantitat de líquid i també per a poder-ho compartir amb més gent. Encara que avui en dia la gran majoria estan ja de record o com a objecte històric, no? Podríem dir, se'n segueixen fabricant de manera artesanal i en els mateixos procediments que fa molts de segles. Per cert, segur que heu sentit l'expressió empinar la bota. Fa precisament referència al gest d'aixecar la bota per a beure sense que et toqui el llavi a la boquilla. Això ara ho veureu, us ho ensenyaré a continuació perquè és divertit, perquè ara anem a veure com s'utilitza esta bota. Vale, jo esta l'he comprat nova. Què significa? Que està feta avui en dia i el recobriment de dins és plàstic. Un plàstic que, quan jo vaig destapar-la, vaig veure que feia una olor com una mica artificial. Què vol dir això? Que l'he tingut un parell de dies en aigua perquè la primera vegada que omplim de líquid se llimpia una mica per dins. Enteneu? Ara esta aigua la buidarem i tornarem a posar aigua nova perquè veiéssiu com se veu. I per què en aigua i no en vi? Perquè us he dit que som un canal family friendly i aquí d'alcohol no se'n veu. Vale o no? Mira, tinc aquí 600 mil·lilitres d'aigua, mesurats, Exactament. Anem a veure exactament quina quantitat d'aigua cap aquí dins, vale? Anem a veure si caben 600 mil·lilitres més. Jo crec que sí, Doncs Déu-n'hi-do, Ben tapat. Vale, i el seu seria, imagina't, no? Que vas en les cabres pel monte, tal que així, t'agarra set,
Destapes el pitorro i el seu seria beure sense tocar el morro a la boquilla, no? Tia, és molt còmode de beure, en sèrio. Molt més còmode que el porró de vi. Buah, crec que ho utilitzaré com a pràctica habitual al meu dia a dia. Us imagineu anar en esta botelleta al gimnàs? La gent s'hi quedaria loca. Com podeu veure, bastant més pràctic i més còmode que el porró de vi. De fet, bevent en això avui no m'he tacat. És molt més que un recipient, és un símbol més d'identitat del nostre territori, del territori català. Un trosset de la nostra història que ha acompanyat durant segles a milions i milions de persones i a dia d'avui encara continua desprenent un cert grau de simpatia. I ara, com sempre, us pregunto a vosaltres, teniu bota de vi a casa? Heu provat mai de beure en bota de vi? Coneixeu d'algú que ho faci? Deixeu-m'ho als comentaris i mos veiem al pròxim capítol de 10 objectes per descobrir Catalunya. Com ja us he dit, me ho quedo per utilitzar-ho al meu dia a dia, de veritat.